El primer equip femení de la Unió Esportiva Olot ja sap el seu pla de competició. El club, que encara el primer any amb Adrià Ortega com a nou coordinador després de la marxa de Moidubé, arrencarà la Lliga el proper 4 d'octubre amb una visita complicada al Segaüll B de Badalona, que va finalitzar el campionat en tercera posició. Enguany, la primera divisió on competeix l'Olot consta de 18 equips, dos més que la temporada passada pel fet de no haver-se produït descensos per la situació provocada pel coronavirus. De cara al proper curs, les olotines ja han renovat una quinzena de jugadores, a més de fitxar Nicole Ribas, olotina procedent del Ripoll. La plantilla estarà dirigida per un nou entrenador, Albert Casadevall, que havia treballat en clubs com el Sant Gregori o el Figueres. El darrer curs, les olotines havien quedat a la cinquena posició, lluitant per ocupar llocs de privilegi a la part alta de la categoria.